La DO Montsant és una DO molt rica en diferents tipus de sòls i, clar, aquests sòls confereixen al vi diferents característiques, tant aromàtiques com gustatives com de color. El primer vi que tastarem és del celler Calbesó, és el Coret del 2017. Aquest vi blanc està majoritàriament vinificat amb garnatxa blanca, una varietat típica de la DO Montsant, i una miqueta de macabeu. Està criat en barriques de roure i li confereix aquesta criança un color una mica àmbar, un color més, com hem dit ja, de criança, i aromàticament també té uns aromes de fusta, com la vainilla, el cacau. En el fons trobem aquests aromes de garnatxa, que són, podem trobar la camamilla, una mica la poma madura. És molt complex en nas i en boca també li dona aquesta complexitat de la fermentació i de la criança en bota. Maridaria molt bé amb algun tipus de xocolata, amb algun tipus de fruits secs, amb algun formatge una mica blau. Després ja passaríem als negres, començaríem amb el perlat, que és dels cellers La Unió. En quant al color ja té una capa molt intensa, clar, es denota que aquesta zona calenta té uns aromes ja molt més formats, molt més de sotabosc, d'amentolats, i també una mica la fusta també es nota una miqueta al fons del nas. En boca és un vi molt equilibrat, té uns tanins dolços i aquest es podria maridar molt bé amb algun tipus de pasta o amb una cuina més italiana, amb algun risotto. El tercer vi ja és el Dos Terres i aquest també és majoritàriament, té bastanta fusta i té un color molt intens. Aromàticament, clar, són vins que són procedents de la mateixa varietat i també tenim que els aromes, els perfils aromàtics són molt semblants. Té una mica més de pruna negra, una mica més de fruites vermelles i també un fons de fusta. Aquest vi en boca, clar, maridaria més potser amb algun tipus de carn i amb algun tipus ja d'un formatge molt més fet. I llavors ja passaríem a l'últim vi, que és les Tones, que té una capa molt intensa de color i en quant a aromàticament és molt complexa i és això. De la DO Montsant se caracteritzen els vins per ser molt balsàmics, molts aromes vermells i també al fons té una mica de fusta. Aquest vi també té una estructura en boca t'omple molt la boca i
podríem ser una mica més agosarats i maridar amb algun tipus de sushi